Novetats en el Servei de Gestió de Residus 2024. A Sentmenat, cada residu compta. La nova llei de residus de l'Estat i les directives europees obliguen la ciutadania a cobrir el 100% del cost del servei de gestió dels residus. Per això, a partir d'aquest 2024, el rebut de la taxa de residus de Sentmenat es desdobla. L'Ajuntament girarà un rebut municipal per la recollida dels residus. Aquest rebut és igual per tothom i pot tenir diverses bonificacions. I el Consell Comarcal girarà un rebut comarcal pel tractament dels residus. Aquest rebut es compta en funció de com separem. Es tindran en compte les aportacions, és a dir, les vegades que es deixa el cubell a la porta, tant de la fracció resta, la més cara de tractar, com la fracció orgànica, la que més generem. Recorda que pel rebut de 2024 es tindran en compte les aportacions que fem els mesos de març, abril i maig. Com has de fer per pagar el rebut més baix? Durant aquests 3 mesos, seguint el calendari de recollida. Treu el cubell marró amb l'orgànica més de 5 vegades i treu el cubell marró amb la resta entre 2 i 5 vegades. Per l'any 2025 es tindrà en compte ja el període de 12 mesos. Si vols saber quantes vegades has tret el cubell, pots veure-ho a l'app de Porta a Porta, el BitPaid. Descarrega-te-la. Si tens qualsevol dubte o incidència amb l'app, pots parlar amb el servei d'informació del Porta a Porta o amb l'Ajuntament. Com millor separem a casa i fem el Porta a Porta, més reduirem el cost de tractament. Per això és tan important la teva col·laboració. Amb aquests canvis avancem cap a una taxa de residus més justa i que premia les persones que gestionen correctament els residus, que són la majoria de sentmenatencs i sentmenatenques. A Sentmenat, cada residu compta. Comptem amb tu.